Hola, hola! Benvinguts un dia més al meu canal. La Mar de Llibre és un canal on parlo sobre literatura en català. Amb tot només quedo jo tan sols un... Primer de tot, bon any 2021 a tothom, quina il·lusió. D'aquí poc farà un any que estic per aquí a YouTube i estic super contenta. Ja faré un vídeo del primer aniversari del canal, però estic molt emocionada i avui us portaré un vídeo una miqueta diferent. Intentaré que sigui més ràpid, més àgil, per anar super ràpid perquè estic d'examen, segurament vosaltres també, i llavors us explico de què anirà el vídeo. El dividiré com en 3 parts, que us deixaré també quins minuts són cada cosa, perquè si us voleu saltar una part i no us interessa, us la salteu i aneu al que us interessa. I faré una part de com organitzo l'estudi, vale? Perquè us va agradar moltíssim el vídeo que vaig fer d'estudi amb mi d'una hora i mitja, no sé què, i per Instagram també em vau dir, no sé què, bueno, no sé, o sigui, em sento com molt prima dient això, però jolín, és veritat. Per una altra banda, parlaré de la meva carrera, perquè també per Instagram m'han preguntat en plan que faci un petit vídeo sobre la meva carrera, perquè una noia està interessada en fer-la l'any que ve i tal, i doncs ja agradaria que parlés d'això. I un TBR, que és To Be Read, pels que no ho sapigueu i no estigueu com en el mundillo booktube i tal, que són els llibres que em llegiré i que tenen a veure amb la meva carrera. Ara, doncs, primer de tot, jo faig estudis literaris a la UB i aquest any estic fent segon amb assignatures de primer, perquè l'any passat no em vaig poder matricular i em vaig matricular a Filologia Hispànica i llavors aquest any m'he canviat perquè vaig decidir que volia fer estudis literaris com el mes d'agost i al setembre ja no quedaven places. Ara aquest primer semestre he fet totes les assignatures de segon del primer semestre més una de primer, que és grans obres de la literatura universal, que pels qui voleu fer estudis literaris, aquesta serà la primera assignatura que fareu pròpiament dita d'estudis literaris de la carrera. Perquè el primer any hi ha, crec que són 30 crèdits, que són 6 assignatures, o 5 assignatures de 6 crèdits, són 5 assignatures de 6 crèdits, 4 al primer semestre i una al segon semestre, que són compartides amb les altres carreres de la facultat, que són literatura, llatí o grec, un idioma modern a escollir i català o castellà. I després, com al primer semestre, tindreu aquesta assignatura que la fareu només amb gent d'estudis literaris. Jo, com no la vaig fer l'any passat, doncs no conec gaire gent de la meva carrera perquè no hi he coincidit i aleshores les meves amigues moltes són doncs d'hispàniques, de filologia anglesa i coses així. Perquè som amb la gent amb la que coincideixes realment doncs, a gairebé totes les classes. Aleshores, jo crec que és una carrera que és molt guai, que no és com potser t'imagines al principi que serà com tot llegir, com superromàntic. O sigui, és una carrera que és dificileta, hi ha coses que em costen molt a mi. També jo crec que el no haver fet com primer del tot i haver anat com a segon i a algunes assignatures, també hi ha com un bagatge que crec que té la gent d'assignatures del segon semestre del primer que jo no tinc. I abans, per això en algunes classes em costa seguir una mica el ritme, algunes coses, hi ha moltes referències. O sigui, els profes a vegades donen per suposat que saps moltes coses, que tens moltes referències i molt bagatge literari, i a mi és una cosa que em costa molt. Per exemple, si em seguiu a Instagram haureu pogut veure que m'he autoregalat un llibre sobre mitologia antiga, bueno, grega i romana, perquè anava super perduda a la classe de literatura clàssica. M'encanta la literatura clàssica, és de les meves assignatures que més m'agraden, però anava super perduda i he decidit comprar-me'l perquè m'agrada molt la mitologia i perquè anava molt perduda, però molt perduda. En aquest sentit, no és una carrera que la gent es pensi que és fàcil perquè és literatura, és llegir, no és tan difícil com qualsevol altres coses. No llegeixes tant, excepte assignatures com, jo que sé, grans obres de la literatura universal, que és del primer any. Sí que llegeixes molt, però les altres assignatures potser has de llegir un o dos llibres per assignatura, alguna potser més. Algunes no has de llegir cap llibre obligatòriament, recomanat sí, i són apunts, teories, jo què sé, en plan l'evolució de la crítica literària, per exemple, i llavors toques de tot, des de... Bueno, no sé, és que no vull explicar coses i després dir-ho malament. Però, vull dir, és una carrera això que no és fàcil, en plan de, vaig a llegir i he de fer ressenyes com, jo què sé, pensem que fem a l'institut, o sigui, canvia molt la perspectiva de la literatura de l'institut a la literatura d'estudis literaris. O sigui, primer de tot, tots els profes et critiquen el biografisme, això de saber-te el nom de l'autor i tota la vida de l'autor més que no pas entrar a l'obra. Tampoc entres a totes les obres, es passen el dia criticant això, però tampoc acabes entrant a les obres al 100%. Però bueno, vull dir, com aquesta imatge d'aprendre't com tota la vida de l'autor i tal, oblideu-vos-en. I realment és un canvi bastant radical en la mentalitat i la manera d'entendre la literatura, d'estudiar-la, perquè al cap i a la fi no és només llegir i saber quatre coses,
d'un autor perquè t'ho demanen a la CL, sinó realment són estudis literaris, estudis de la literatura, i aquí doncs toques diferents camps, com pot ser la literatura comparada, que tenim una assignatura d'això, crítica literària, després també fas assignatures com Renaixement, Barroc, Il·lustració, com per èpoques, primer fas una assignatura que és teoria de la literatura, toques molts aspectes, no només és com Siglo de Oro, noucentisme... Vale, sí que hi ha una assignatura que és Renaixement, Barroc i Il·lustració, una altra que és Romanticisme, sí, però també hi ha altres assignatures que no són específicament això, no són èpoques literàries, no? Que molta gent em diu quina època és la que més t'agrada? Quan els dic que faig estudis literaris. I és com, vale, no només fem èpoques, de fet, com aquest any només faig com una assignatura d'una època determinada de la literatura, i tampoc és ben bé així. Aleshores, és com, no sé, que canvia radicalment com aquesta perspectiva que tens. I jo la trobo molt més guai i m'encanta. Aleshores, parlant d'això, us vaig a fer el meu TBR, que són els llibres que m'he de llegir, que encara no m'he llegit per aquests exàmens, i aquí, sobretot, són molt optimistes. Jo, per exàmens, sempre em feia com una mena de calendari, en plan, vale, aquests dies, no sé què, no sé quantos, i com, vale, d'aquesta hora a aquesta hora estudiaré això, d'aquesta hora a aquesta hora estudiaré l'altre. Spoiler, no funciona. Aleshores, què m'he fet aquest any? M'he fet un bullet journal, que també li he copiat la idea a un altre youtuber, jo aquí copiant idees a tothom, a la Anna Travint des de Calella, que us he parlat moltíssim d'ella i sisplau seguiu-la, m'encanta el seu canal. I ella està fent un bullet journal i vaig decidir que seria una bona idea copiar-li i així m'organitzava per exàmens. I no us l'ensenyaré tot perquè és una merda, però perquè veieu, el que he fet és, m'he calendaritzat, m'he fet una pàgina de calendarització, a veure si es veu bé, de les 3 setmanes que he d'anar més a tope totes les entregues que tinc. Després m'he fet, com si diguéssim, una pàgina per cada assignatura. Tinc organitzat què tinc de cada assignatura, quin temps tinc per fer-ho, i així, doncs, mentalment no estic agobiada. Parlem de la primera assignatura, que és Grans obres de la literatura universal. El primer que he fet, que és l'assignatura que vaig més perduda perquè el ser de primer doncs l'he abandonat una mica, per no dir l'he abandonat absolutament, gairebé ja estic començant ara, m'he fet objectius per setmanes, perquè com normalment el que feia de fer-me horaris no funcionava, el que he fet ha sigut, m'he dividit les setmanes que em queden i dic, vale, per aquesta setmana he de tenir aquests objectius fets. I d'aquesta manera em puc distribuir el temps com al moment i dir, vale, doncs ara necessito més fer això, ara necessito fer més l'altre, sempre i quan tingui les setmanes dividides. Aleshores m'he de llegir diferents llibres, em queden per llegir Acabar Madame Bovary, El jugador, La casa de nines i El procés, de Kafka. La casa de nines d'Ibsen i El jugador de Dostoyevsky. Aleshores, tinc una manera de distribuir-me les lectures i les fitxes de les lectures, perquè així no m'arribi tot a l'últim moment. Per l'altra banda, també, com ja sé com són els exàmens, el que he fet és que em prepararé una mica els exàmens, rotllo, com molts són tipus treballs, faré com petites redaccions per poder-me anar acostumant i poder agafar propis paràgrafs a l'hora de fer els exàmens i treballs i no trobar-me com superatabalada que tinc només 24 hores per entregar un examen / treball i no saber què posar. Literatura clàssica! També vaig perdudíssima amb tot. Però bueno, aquesta també m'agrada molt, vaig molt perduda. I llavors aquí m'he ficat les lectures obligatòries que tinc, igual que a grans obres, que són el llibre 1, 5 i 6 de l'Odissea, el llibre 2 i 4 d'Eneida, i l'obra de teatre que és escollir, i jo escollir la comèdia de l'Olla de Plaute. Aleshores, també m'he fet, igual que a grans obres, una calendarització de... Vale, per la setmana d'aquesta m'he hagut de llegir la comèdia de l'Olla, no passa res. I això és com si diguéssim el que tinc fet, com m'organitzo pels estudis. I doncs, avui, per exemple, aniré a la biblioteca per la tarda, el que vull avançar és en Madame Bovary. I llavors m'estic llegint com la bibliografia complementària de Madame Bovary per doncs, poder entendre també millor l'obra, perquè era un llibre que m'estava agradant més aviat poc i també l'havia mig abandonat, tot i que me l'havia de llegir per la uni. No vull gravar més perquè si no es fa pesat i tot, però sí que el que faré serà, quan m'hagi llegit tots aquests llibres, que molts són en castellà perquè no em gastaré diners en comprar-me'ls en català, perquè són per la uni i alguns ja els tenia. O sigui, us parlaré de tots els llibres que m'he hagut de llegir per la uni, en plan avaluant-los, aquest sí, aquest no, aquest sí, aquest no. No sé, jo crec que això és tot, vull que sigui ràpid perquè vull poder estudiar i vull poder fer aquestes coses i tampoc us vull entretenir. Així que molta sort a tothom, sobretot recordeu, no us agobieu organitzant-vos 1000 de coses que no podeu complir, o sigui, poseu-vos objectius reals, perquè si no us frustrareu, com m'ha passat a mi tota la vida. I des que estic fent objectius setmanals, la veritat és que vaig molt més tranquil·la, molt menys agobiada, els estic complint més o menys i no sé, em sento com molt millor, així que si ho voleu provar, endavant. Adeu!